Aquell cabrón ha tornat! Sí, també pensava que havia marxat. Han passat 7 putos anys! Encara estàs enfadat perquè gairebé et va guanyar aquella vegada. Merda, tanca la puta boca! Es deia... Les coses han canviat des que ell va marxar. Això és segur. Li enviaré un missatge perquè quedi clar qui mana a l'infern ara. Benvingut, però desitjaràs no haver tornat al show. Des d'avui el nou status quo. Tu el saludaràs perquè tothom ho sap. Toca la televisió! Càmera rodant, a punt en 3, 2... Benvingut al show. A punt de començar i estem discutint sobre una certa persona famosa que ha sigut vista a l'infern després de 7 anys d'absència. Algú l'ha vist? Algú l'ha trobat a escoltar? Més en el programa d'avui. Doncs el dimoni de la ràdio tornats. On s'estava amagant? Què significa per la vostra família? No patiu, tinc bones notícies. És un fracassat, un fòssil i no un hostil, però aquell dimoni és un covard! Us ho podeu creure o no, robant la gent, impossible. Soc visual, ell quasi ni es sent. No malgasteu el vostre temps. No escolteu ni una paraula d'ell. Preferia que hagués marxat, però no hauria d'haver tornat! A la ràdio s'ha amagat, però nosaltres el vídeo hem passat. Que el seu media s'ha anat tot a l'oblit. Tot anirà millor sense ell. On ha estat? Jo què sé! Salutacions! És bo tornar a estar de nou a l'aire. Sí, ho sé, fa temps que ningú m'estigués fent podcast interessant aquí a l'infern. Els pecadors ho celebren! Quina veu més antiga! En lloc d'un videopodcast que persegueix fama fàcil. Vinga ja! Que tot insegur, perseguint l'atractiu, que aquest home de cada 2x3 no li funciona res. Ignoreu-lo! Cada dia té un nou format. Hem de mirar el futur. Ell és més del passat! Vos pretén que es vegin morts, però només es basen el seu suport. Es quedarem potents sense les altres vies. Ah, sí? I les cireretes del pastís em van demanar que morís al dins. Espera! No, i ara estan trist tot aquí. Oh, petita merda, et mostraré el sofriment. Oh, la tele s'espanya. Et destruiré! Em temo que has perdut la senyal. Comencem. I seràs tu el que voldràs marxar del show. Estic aquí des d'avui. L'estatus quo està fora l'equació. Quina diversió. Merda!